agres i dolces. Càrrega a gust. Benvinguts i benvingudes Forelluts i forelludes. a un nou capítol de Agres i Dolces. És que sempre ho fem igual. Home, doncs per Tindré això... que fer algo més... No, sempre igual, novedós. perquè la gent ja s'ho sàpia. I un dia, perquè al final ja explicarem el per què. És veritat, no ho hem explicat encara. Bueno, avui, com veureu, no tenim aigua. Avui tenim... Freses, però perquè ma mare s'ha dedicat ara a estar esperant, perquè estem gravant a les 4 a l'espre, hauríem d'estar fent la siesta, però tenim massa coses que fer i no mos dona, entonces el huequet que tenim... Ta mare ha fet això. Sí, perquè s'han posat a menjar freses de postre de dinar. I les freses no estaven molt agraciades. I pues en el suc no es nota que estan agraciades. Tots s'aprofita. Fa la tira... No, ¿sabes? M'he posat les ulleres crec en un capítol del podcast, que va ser el de Quintos. Però no passa res. I avui, altra volta. No però és que la gent es pensarà que no porto ulleres i avui que sàpiga que la gent que tinc miopia. Perquè em digan, ai, que cego estàs. Claro. No, però... Ai! Jo volia contar avui un xiste, pues per començar. El xiste és que com sempre la secció final la fan els altres, no podem nosaltres innovar. És que hi ha un xiste que el vaig crear jo, no, però és un xiste real, és un xiste de veritat. Digues. Que jo no, que volia contar-lo i sempre me s'olvida. I avui pues, vaig a contar-lo perquè és el moment. Vam tornar a recordar ahir i pues vull contar-lo. Vale, pues va. Estàvem en casa d'una amiga meva de Gandia i les seves companyies són murcianes. I, recordant el podcast d'Artur, no, té igual. Les seves companyies són murcianes, entonces estaven veient un corto. I fa, ya, otra vez, la setza. Y yo, que es una secta. Y fa, no, la secta ve que lo veo. Em pensava que el grup que feia el corto era una secta i no, la secta ve que lo veo. Jo pensava que era el Sexta a la cadena de tele. Com no puc... Sempre diu la recomanació musical, el convidat, doncs avui vull fer-la jo, que és la cover de la BBC que va fer Shawn Mendes de Can't Take My Eyes Off of You. Que és la de I love you, baby. Vale? És molt xula aquesta cover, mireu-la. I ja està, no? Ja estaria. I és hora de presentar a la nostra convidada. En el capítol d'avui anem a parlar d'una persona que ens fa molta il·lusió que estigui així. De la familieta també. De la nostra família, clar que sí. I parlarem un poc sobre tot el que ha fet ella en la seva vida, que són moltes coses. Jo no sé si podria, tantes. Moltes coses, i algunes molt mítiques en el poble d'Agres. Un aplaudiment pa... La tia Pilar. Bueno, ja tenim així la convidada. Un aplauso. A la tia Pilar. I antes de començar... La pregunta que mos van... La pregunta. Que mos va introduir Arturo. Que si la convidat era més dolç o més agre. I tu què opines? Dolça. Pues sí, jo ho havia posat jo antes perquè algo m'olorava. És que jo penso el mateix, que és molt dolça. I és, què és? La tia Pilar és la major dels seus 9 germans i ella 10. I això. I és la primera d'aixòs 10 que passa per així. Claro. Però l'última igual no. Igual no. Segurament no. Però això... Però tu has dit que és tia nostra? Claro, sí. Diu la tia Pilar. Però este capítol es diu... Càrrega a gust no pesa. Perquè jo considero que tu eres una de les persones que has fet moltes coses en la teva vida. Moltes coses. Has treballat molt en algunes coses diferents, però moltes coses. I avui anem a parlar de totes les coses, anècdotes que li han passat en cada una de les coses que ha fet. I tot això. Experiències. Perquè, claro, perquè creiem que són molt interessants perquè la gent... I sobretot és molt importants del poble d'Agres. Sí. Jo, perquè... Lo primer de tot, comencem ja, si vols, és quan eres jove, molt jove, més que ara, era que vau tindre una peluqueria, la peluqueria que és on després va estar l'estanc de la tia Inés, no on està ara, sinó... Era ahí en el cantó d'este carrer, que no sabeu on gravem, però... En casa de la nostra abuela Pilar, ahí teniu, no?, la peluqueria. Sí, en el cuarto. En el cuarto. Pues ara, digues, pues, com era això? La peluqueria evoluciona molt entonces ara i entonces venien, es posaven els xufets, no anava la gent a anar a la peluqueria perquè entonces es llevaven el monyo a voltes una volta a l'any o cada mig any. Però bueno, venien, es feien la permanent cada mig any i després no tornaven a lo millor en el mig any. Tintes se'n posaven molt poquets i... No com ara.
No, Que estic tots. I es posaven rulos en secaors en el cap, allà dins, tot clavat. I això, i que aprofitaven moltes persones per juntar-se allí en la peluqueria, les amigues, per exemple, la tia Consuelo, la del Rocío, i la tia Julieta, que tota la vida han sigut molt amigues, venien i passaven allí a la vespràs, feien el monyo i parlaven de les seues coses i tal. I com va sorgir la idea de fer una peluqueria? Perquè vosaltres vau estudiar... Perquè ara has de que estudiar per fer una peluqueria i jo suposo que en aquest entonces no n'hi havia que estudiar tant. Pues sí, també vam estudiar, però l'abuela Pilar es veu que li agradava molt això. Entonces em va enviar a València, vaig estar en València uns mesos, i després ja vaig començar a practicar en la família i després hi ha molta gent. Que en aquest entonces n'hi havia 3 peluqueries a Sinagres, la població es veu que seria més gran perquè s'hi anava tan poqueta gent, i entonces estava la de Enriqueta Rivera, la de Paquita la peluquera, que tota la vida li han dit, i la nostra. Imagina't-ho. I clar, com vosaltres éreu molts en casa, les més xicotetes t'ajudaven a fer coses. A llevar el monyo, però ja un poquet més avant. Claro. En un principi era ma mare la que sempre m'ajudava. Molt bé. I després ja Paqui. Imagina't, la peluqueria, 9 fills, que si no sé quantos... Molta faena. Jo veig que això és massa... Jo no sé com haver pogut jo. No haguem pogut. Això ja pots imaginar-te, perquè la vida és molt diferent. Però bueno, i algun monyo així raro que es fera que ara ja no es feia? Pues sí, això és una cosa molt interessant perquè és de veres que ha recordat que en el molí vivia la doña Amparo, la Paquita, que era la neboda, i el tío Vicent el moliner. Y entonces la tía Paquita, es que la señora Amparo es feia un topo que se agarraba el moño de ahí y es feia una coleta. I després així es posava un crepé, una cosa allò més untat i més... Untat? Un crepé, això que se'l feia per cada davant, es posava el crepé ahí i després se ho enganxava tot darrere i li se quedava un topo en un hueco per la part de davant per si... Que això ara veuries algú així, diries. Entonces es portava molt els cardats, els monyos cardats, com els alcoyanes, sí. Que encara com persistís. Sí, el coll encara... Persistís, encara dura. No, Pues sí. Que guai. I... No sé, bueno, què més? Què més? Podríem dir de la peluqueria. No sé. Pues que vaig estar allí durant molt de temps, fins que em vaig casar, vaig seguir en la peluqueria, fins que vam muntar el Silve. Claro. I com vas decidir canviar d'una peluqueria a un bar? Pues no, nosaltres no teníem molta... Juan Manuel no tenia molta feina i ell va dir que podíem posar el bar. I molta gent ens diria que vivir para ver, que com anàvem nosaltres a muntar un bar, però bueno... I tu, Ñas. I fija't I fija't en tu lo que on es va arribat. convertir el Silve. Bueno, i el que volia contar era el començament, quan van decidir que anàvem a posar el bar, que vam anar on tenien a comprar les caires. Les caires venien sense polimentari, sense res. Entonces les volien fer oscures perquè volien fer un bar típic, així artesanal, coses d'ixes, en les lamparetes de ferro i tot això. Bueno, volia dir això, que la meva família és especial per nosaltres, per lo menys, no? I sempre quan uno ha tingut un problema o això, enseguida tots van a ajudar-li i apoyar-la i a tot el que fa falta. Entonces, a més de pintar les caires, que ens va costar molt, també una cosa molt graciosa era les cortinetes que van penjar en els balcons, que eren uns ferrets que es posava el canó de dins, que s'anaven enganxant... I això ho vau fer vosaltres? No, tots els meus germans, en tots els seus amics, van començar i en van fer 5. I aquestes persianes, aquestes cortinetes van durar una barbaritat de temps. Quasi, jo crec que... Bueno, després ja n'hi havia unes de plàstic, crec, al final, però... Sí, però molt de temps. Jo me recorde, igual tu ja no, però jo sí. Jo, potser... D'ells, Sé el que referís. clarament. Sé el que referís. Entonces no n'hi havia costum d'anar a menjar allí en el bar. S'anava a fer-se un aperitiu o a conversar amb la gent o a juntar-se, Un puesto a amics i pasar la tot. vespre. Entonces estava el teleclub antes i el teleclub el van tancar i em penso que tota la joventut vas començar a vindre allí al bar.
i tots les mares feien, és que el Silve sempre estan tots els jovens allí, era un centre social on es feien els plenos, després venia la gent a comentar allí les coses, pues no sé, la banda de música quan acabaven l'ensaio allí acabaven la xerrar, comentaven totes les coses, a voltes s'animaven i es posaven a tocar. Tu de què te recordes del Bar Silve? Perquè jo... Jo me'n recorde de Nadals, Claro, molt important. des Nadals sobretot, i de sentar, sobretot quan entraves a l'esquerra, que ahir normalment jo crec que recorde que els meus pares més sopaven. Això donava... I de quan ensajaven els sainets, que jo entonces era molt xicotet, però ensajaven els sainets i jo anava pues, a cotillear. Claro, és que a mi m'agrada viure tot això de acabar l'ensaio i anar ahí, de músic, perquè jo just quan vaig entrar a la banda, jo ja no sé ni si... perquè jo crec que ja no estava al bar. Però jo crec que sobretot és dit sopars de Sant Miquel, anava a dir. De Els sopars de Nadal, de la nit de Nadal. que entraves dins de les habitacions, ahí fes, uau. I tot estàvem allí, clar, nosaltres som una família grandíssima i ho fem allí tot. Bueno, pues sabeu com vam començar els sopars de Nadal, va ser una cosa també molt interessant. A veure, va. Resulta que mai a la vida mos havia tocat res, i un any mos va tocar un corder. I jo vaig dir un corder, i què faig jo en el corder? Pues vaig a fer un sopar i que vinga tota la meva família. Però això a s'ho sopar vam allí. xulies tots els Nadals. Jo no sé si serà per això o perquè el tio Jesús ara té això, però el primer any, el dia de l'això, i a partir d'ahir ja es vam ajuntar tots els anys i Pues seguim que bona ajuntant-se. Que bona idea. Que va ser una loteria que mos va tocar. A la gent quan li dius que en el sopar de Nadal som vora 60, la gent diu que la gent no està acostumbrada. Bueno, hi ha gent que sí que no serem els únics, ja t'ho dic jo, però que la gent es sorprèn i nosaltres Claro, ho tenim més que assimilat. És que jo me recordo en el confinament que érem 5 a la taula la nit de Nadal i això era ridícula comparació de quan estem tots. Vale, què més pots contar del Silve? Pues és que allí s'han fet molts tractes, s'han fet molts negocis, s'han fet moltes coses en el bar i després també volia contar-vos que teníem un quarto que diem el del telèfono. És que entonces no n'hi havia mòbils, entonces la gent anava a parlar per telèfono, venia a parlar per telèfono allà a la nostra casa i teníem un contauret i quan venien a fer. I també una cosa molt curiosa que va passar allí en el bar va ser que va vindre uno d'una autoescuela per veure qui volia apuntar-se per treure's el carnet de conduir agrícola. I entonces es va apuntar molta gent que a lo millor en una autoescuela normal no l'haveren tret i així van vindre i eren 8 o 10 I el feien allí en el quarto dels telèfons, no? Sí, allí ho van fer les classes. Quarto dels telèfons quin era? I estava la del futbolí. I va vindre l'abuela Conchita a treure-se-lo, Tejero, Mercedín Balaguer, Mercedín l'altra. Estos noms també perquè no fa falta posar petits. Una cosa que va ser molt important per Agres és que va vindre una catedràtica de València que era arqueòloga i mos va dir que volia vindre a fer unes excavacions en la Mola perquè feia molt de temps, ella era d'Albaida, Lídia Milà, i tenia uns estudiants que vindrien a... Nosaltres no sabíem això el que era. Ells el que volien era contratar el bar per fer-los el menjar. I és de veres que ells volien col·laborar i treballar i fer moltes coses. I vos ajudaven ells perquè vosaltres no podíeu en tanta feina, no? I ells volien que resultara molt barat el menú o quasi de baix i Però això vos ajudaven. ells es servien, ells ho posaven a la taula, ells es feien tota la faena. I això durava un mes i va seguir durant tots els anys que vam estar nosaltres allà en el bar. Després de Mila va vindre José Luis, Elena, Maria Ángeles. Una cosa que no van excavar es veu, anava en forat així, no? I jo em vaig entropeçar i es va obrir un boquete i baix anava vacío. I pensàvem, bueno, això no fa que ho poses, no. Un dia m'he anat a la Mona, vaig caure baix. I vas descobrir? No res, però anava un buit i me'n recordo que una por, jo dic, a veure si hi ha algun enterrat. Hauries d'haver tocat algú. No, està igual el boquete com estava. Pues toca, que encara estàs a temps. Encara podem dir que tu eres el descobridor. Però que encara seguís la boqueta, si voleu, anem un dia i al costat de les cases.
Allí, pues, a voltes el demanaven coses que el costava un poquet d'estrès de preparar-ho i tot això. I me recorde que venia un senyor d'Alcoi i sempre em dia se n'anem a pegar una volteta per ahí i preparamos un conillet que ara venim. Claro, entonces conills pues, sí que n'hi havia, però en els corrals. I què feia jo? Anar corrent de casa en casa fins que trobava un conill. Per totes les cases que tenien conills? Les que criaven, que jo sabia que criaven conills, anaven... El matava, el pelava i feia, és que conills com estos no n'hi ha en cada puesto. I jo entre mi dia, naturalment. Ho dia l'home, no? Però el sofoco que jo portava tota pastilla, corrent pa casa i pa Clar, ells allà. anaven a pegar la volta per passejar i tu mentre estàs pegant la volta buscant els conills. I una altra volta també que jo, quan van gravar la pel·lícula en el convent, La del pare Vicenixa. La de la miraculosa vida de La portentosa, la portentosa portentosa. vida del... Portentosa, sí que és portentosa. No veig avui sa pel·li. No, vegeu-la, és molt bona. Bueno, És la pel·li que es va gravar en Agres. I surrealista. De la vida de Sant Vicent Ferrer. I anaven al bar? no, i em van tocar un dia que anaven a vindre a dinar i a sopar i que preparara una sopa juliana i no sé quina altra cosa del menú, que serien uns 70, nosaltres acostumbrats a no fer menjar, doncs això va ser una barbaritat i un estrès i un anar a pressa i un córrer i tot això. I veig jo que antes demanaven el que volien sense haver carta ni res. Ah. No? Perquè Sí. una... Prepara'm un conill, ara vinc. L'altra, prepara'm sopa juliana. I tu buscant els llibres sopa juliana. Que no n'hi havia... no estava a internet per poder buscar ells tocaven com i lo es que... feia això. Libro de recetas, ahí I ja un tots està. així. No, Però fa pocs anys, bueno, no pocs, però... També van rodar una pel·lícula quan jo era xicotet, Jo també estava que va viu, vindre... Claro. En el carrer Major estava... Sí, tots que ahí me mirant. recorde que tots mirant i eren italians, jo crec, perquè deien silenci o no sé què. Jo I estava Maribel Verdú, era una pel·lícula que prometia ser molt... Isa crec que ja no va eixir. Però la del Sant Vicent Ferrer sí que va eixir, que això ja ho vull dir Montllor i tot, i la van fer un dia en la 2, fa uns quants anys. I jo la vaig veure aquest volta i... Molt graciosa. Jo me'n recordo sobretot del pet, que n'hi ha un pet ahí que no sé Sí, què n'hi ha una passa. dona que es tira un pet i és un fum verd. I fatal. és del demoni o algo, no? Algo així. Sí, per treure's el dimoni. Això està tot escrit, això és una història coneguda per tots, però... I una altra cosa que era el que volia dir i no me'n recordava, que volia que m'apuntàreu. És que antes en la granja de Julio sa mare tenia una carnisseria y entonces el día que tocava buidar la granja anaven 7 o 8 xicons jovens a agarrar els pollastres, es carregaven en el camió i quan acabaven ells antes m'havien portat 2 pollastres perquè jo es fera fregidets en alls, en tomaca, en tot el que volien. I quan ells acabaven, com ja era molt tard, que els pollastres es agarraven quan ja estaven ajocats a poqueta nit, quan venien, entonces sopaven allí. Allà a les 12 o la 1, no? Quan ja es Sí, tenien sí, tot fet. sí, quan ja havien acabat de carregar el camió. I ells venien en un optimista i tots contents i nosaltres ja estaven supercansats, Clar. en unes ganes de retirar-se que pa què. A fer el pollastres. Però és que és molt diferent. Clar, entonces podien quasi fer el que volien la gent. Els clients, dic. Pareixia que fora... Sí, portaven pebrassos, fes-me pebrassos, una tortilleta d'alls tendres que el duien dels bancals. Frig-me el peix del pescater. Ah, que ho portaven vine a ells. comprar el Ale, pescater. pa tu. I una cosa que també me recorde molt és que el dia del 23F, quan van fer això, estava jo allí en el bar tranquil·lament cuidant del meu sogre, els xiquets jugant per al carrer, i de colp a repent jo apanyant la roba, i encenc, teníem la tele enxufada i veig que es borra tot i tejero i no sé què i bueno, quin susto van tindre tots. Clar. I es van quedar ja tots allí que no sabien ni què fer, ni per on anar, ni què dir. És que totes aquestes coses... Normal que Marquen vivim molt. en un poble i que això no Marquen t'arriba molt, tant. però I això te'n recordaràs. tota la nit sentint la ràdio i veient tot el que passava. Madre mía. En conclusió, no? Que han passat moltes coses Moltes en el coses. bar, però ara em dono compte de que gràcies que vosaltres m'heu convidat a recordar coses molt boniques que mira. tenia I es quedaran ja gravades per sempre.
que això és el més important. Sí. I, per exemple, l'últim dia del bar, que es va fer ahir una macrofesta, que tots dient que es pensaven que anava a caure, els últims dies del bar Silves pensaven que anava a caure el piso del bar baix. Però és perquè va vindre molta gent a despedir-se i entonces va ser de festa, pues tal. I pareixia que anava a caure. Vale. Ara anem a parlar, perquè podríem estar parlant molt de rato, perquè de molts temes i de moltes coses que has fet tu. El que passa que, claro, no mos dona temps i han de ser capítols que siguin fàcils de veure. Entonces ara anem a parlar d'un altre tema que també és important per tu i per nosaltres també, en part, gràcies a tu, que són les famílies d'acollida. Sí. Perquè tu has sigut família d'acollida. Sí, jo volia comentar això perquè la gent sàpia el que és una família d'acollida, que simplement els xiquets estan en centres i són regentats per la Generalitat Valenciana. Però el que fa falta és que n'hi hagi famílies perquè per a un bon desenvolupament d'un xiquet necessita estar en un puesto, en un ambient familiar en el que n'hi hagi persones que el vulguin i marquen, considerem, unes conductes a seguir que siguin bones i sanes per a aquest xiquet. Que els xiquets en aquests centres poden estar per situacions o bé perquè els seus pares no estan bé o bé perquè estan en la presó i necessiten que algú es tinga durant un temps. Perquè normalment no sempre són famílies desestructurades perquè no funcionen bé o el que siga i els xiquets s'apliquen a un puesto de desamparo i la Generalitat és el que s'acolleix. Per això, com cada xiquet, cada persona, cada família són diferents en diferents classes i diferents formes. I venen de cada persona és diferents. Sí, Però totes necessiten amor. Tenen dret a tindre una família xiquets i això està guai, que n'hi hagi famílies i persones que diguen jo tinc lloc i tinc temps, doncs vaig a oferir-me com a família d'acollida, no? Així no. Sí, i que n'hi ha moltes formes d'acollida que poden ser de fins de setmana, de vacacions, de mesos, fins que es busqui una família o es solucioni el problema que n'hi ha, d'anys, i pot ser també permanents. Però que teniu que saber que no és el mateix un acolliment que una adopció. L'adopció seria igual com quan tu decideixes tindre un fill. Jo vull tindre un fill. Però l'acolliment és una altra cosa diferent. No és jo vull, sinó el xiquet necessita de mi i jo puc donar-li el que ell necessita. Que són diferents. Són coses diferents també i és molt important. Tens que tu voler-los en locura i tot el que pugues mentre tu els tens, però en el moment que els seus pares el reclamen, o sigui, tens que estar dispost a voler-lo com si fos teu per sempre i tota la vida i en tot l'amor, i al mateix temps dir pot ser que demà s'acabi això, però el que nosaltres hem viscut ha sigut molt bonic. I entonces... Hi haurà casos de tots, que suposo que a alguns xiquets es costa d'adaptar-se, a altres no, però al final el que estiguen cuidats per una família és important per ells. Pues sí. I això que la Generalitat Valenciana és una institució, com totes les institucions, els llaços que existeixen en una família, això no està a la vista de ningú. I les institucions no són persones, exacte, ja no cal parlar més. I si no... Això sí que és de veres. I potser canvia el treballador, però jo vull dir que són tot papers i són tot una cosa i no és el mateix que estar en una família, és molt diferent. Per ser família d'acollida es fa un curset. Exacte. I entonces, no és dir jo vull ser mare. Entonces tu fas un curset, t'expliquen totes les coses, després el donen un paper, tu elegeixes què és el que vols, què estàs dispost a fer, i el poden donar a la categoria de família acollidora o dir no, o dir que no estàs millor apte, no estàs apte o no pots fer-ho. Menys mal que tu sí que te van donar. I menys mal que fan això perquè hi ha famílies que no estan aptes. Bueno, és que n'hi ha moltes persones que no saben el que és acollida, per això jo volia en aquest capítol posar això, que és molt important, que no saben el que és en acollida, inclús en els centres de salut, quan vas,
els xiquets estos normalment no poden tindre fotos ni res perquè els pares No ixen els datos. I quan vas a un centre de salut tampoc. I entonces diuen, és la meva filla, i quan vas és que senta molt mal i molesta molt quan tu aplegues a un centre de salut o això i el diuen, estos apellidos no són els mateixos. I dius, bueno, ja ho sé, sí, però... és la meva filla i ja està. I entonces això a tots en general, un dia que es vam juntar molta gent de pares d'acollida, pues molesta, que diguen, ui, com és que estos apellidos tal no són... Pues, no, és la meva filla. I haver-ho d'explicar totes les voltes... Totes les voltes, pues, de veres que ja al final... Bueno, gràcies a això tenim el regal de tindre a Nerea al nostre costat. sí. Un besito para Nerea. Sí. Pero un besito. Sí. Un besito para Nerea. Vale. No, però sí. Alguna cosa més d'aquest tema o ja està? Jo crec que ja està. Vale. Si algú vol alguna cosa, ja que es posa en contacte amb mi i ja està. I ella vos I jo contarà vos la explique i experiència. vos conte. Pues sí, perquè està molt bé i és molt important. I és un tema que no molt conegut, però nosaltres així fent activisme. Ala! Reivindicacions. No. Sí, Sí. sempre. Sempre. Donem pas a la secció d'avui. Què Teresa? Teresa. Bueno, avui no cal ni que m'aplaudeixi, avui ja Vale, ja estem està, així. sí. Digues. Vale, jo vinc... Avui vinc en un complement i un complement. Digues. Perquè explica. esta camisa jo me la poso prou voltes en estiu, però és de l'abuela Pilar. Jo li la vaig Ah. robar de l'armari quan encara vivia. I després me la segueix posant. I després Molt bé. este complement. Que Que este queda va molt bé. ser... Quan jo vaig ser dameta, me lo va fer Matia Paqui. Ah. Va ser de meta, pues, Va ser de encara meta. te ho pots posar, eh? No em I queda ara tan mal. s'estilaria segur. L'únic és que pica les orelles que no veas, perquè te s'està quasi el palo este de la planta. Bueno, i vaig a reivindicar que la gent ha d'arribar puntuals als puestos. Otra vez. Ja està. Solo dic això, i qui vulgui que se va. A veure, no. és que antes, quan heu dit la tia Pilar, antes es dient, totes les persones majors es dient tia, la tia no sé què, encara que no fora ta tia, entonces està bé Claro. que aclariu que és la vostra La tia nostra tia. verídica. Sí, sí. De veritat. Després, el Silve, vaig a parlar del Silve, perquè nosaltres, per exemple, recordem moltes coses del Silve, nosaltres tenim un poc més d'anys que vosaltres, Sí. que els nostres pares sempre anaven a sopar al Silve, Sí. els dissabtes, i nosaltres dormíem entre dos cadires, o anàvem a jugar i parlar i estàvem jugant tota la nit per ahir, hasta que O els en els pares... balcons, o per baix, o per on sigui. No, per baix, jugant a futbol, jugant a imitacions, jugant A fama, a fama. jo recordo de jugar a coses... Bueno, que jugàvem a moltes coses i per nosaltres el Silve... per exemple, quan es va tancar el Silve jo tenia 18 anys o 18 o 17 anys i claro, jo ahí ja vas de festa, saps? Entonces jo sí que m'he pegat alguna festa en el Silve, vosaltres segurament no. No, jo. No. Però això, i, estava, No i era anys. molt divertit. A més, el Silve tenia una cosa bona i és que, claro, empalmava. El Silve era horari com 24 hores, perquè era tota la nit Juan i després de matí ja anava la tia Pilar. Entonces, la gent estava a gust i es quedava hasta les 6 del matí o les 6 i mitja. I això també estava. Després, vaig a dir així que si en l'època de la nostra abuela haver tingut a tots els fills haguera existit els diners, pues, haguera sigut una família com Verdelís, rica. Pues sí, Haguera- l'abuela Pilar... La Abuela havia Pilar sigut- influencer. Correcte. De Fui, fills. als meus fills anem a donar los plàtanos. I tots ahí guanyant diners dels plàtanos de Canàries. Pues sí, Fem vídeos a les... I haguera Verdelís, sigut una família molt rica. molt important. Bueno, de totes formes han sigut molt rics, perquè mon pare, jo me'n recordo molt bé que el que dia, no digueu que som pobres, que som els més rics d'Agres, perquè jo, encara que em donaren tot l'univers, jo no vendria un fill per res del món, o sigui, Imagina't en que 10 de veres. fills érem molt Molt rics. rics. Pues I muy jo bien. vinc també a reivindicar, Coño. o no a reivindicar, no, a dir que tenim la sort de gaudir de la tia Pilar, nosaltres, de poder ensenyar-se d'ella perquè ella ha fet coses molt, molt importants en xicoteta escala i també en gran escala perquè, jo que sé, ser família d'acollida, tindre també, a part de, perquè jo que sé, per exemple, Nerea és una més i ella després de tindre 3 fills ha volgut ser família d'acollida i ha sigut tan bona que I d'haver Nerea cuidat s'ha de tots quedat, els seus saps? germans xicotets i Bueno, d'haver-ho això a fet part. tot. Cuidado. I és una persona també que després se'n va anar a la República Dominicana un mes, que tots la van trobar molt En una ONG allí a ajudar. I és una persona que
pues és molt valenta i que hem d'aprendre moltíssim d'ella. Moltíssim. I Moltes estem gràcies, molt contents moltes i molt gràcies. orgullosos. Moltes gràcies. Bueno, i ja l'embarbussament, que Va. jo vinc a fer la secció de risa, o sigui, ara sí es posem sentimentals. No. Va, una curtet. pa Vale. començar, Vale, va. va. Perquè si Per no... començar, que no hem començat encara. Babau bé, di bo i viu bé. Babau, bé, viu bo i viu bé. Com? Babau? Veu, vi bo Ah, i és que viu tu bé. no ho has dit bé. Babau, veu, vivo i viu bé. Babau, veu, viu bo i... I viu bé. A veure tu. Babau veu vi bo i viu molt bé. Molt, però que molt bé. Ara aplaudint-se cada Que altra xulo, cosa. que xulo. Sí que m'ho deixi bé. Ha sigut molt bonico, Fills i filles del meu... Este és llarg, Pues a veure, Ui, això és més complicat. el fem entre tots, un trosset cada un. Fills i filles del meu fill. La meua filla, filles i fills té. Però els fills i filles de la meua filla no són filles i fills del meu fill. Fills i filles del meu fill. La meva filla, fills i filles té. Els fills i filles de la meva filla no són els mateixos. Bueno. Sí, el No són els concepte mateixos és que el no. mateix. No són els Però els mateixos. fills i filles de la meva filla no són filles i fills del meu fill. Jo puc dir també, si voleu, Si és això... No, però a mi la diré. No. No anirà. Però què voleu, que ho llisca i ho diga? No, que la moraleja, tornem a la moraleja, que els Ho he dit fills bé. d'una germana no són els fills de Fills de- teus. Vamos. Molt bé. Pues Ja Ja enhorabona. està, molt bé. Se finit. Correcte. Se filli. Ai, vaig a dir una cosa que em va fer molta il·lusió, que l'altre dia Isona em diu, soc la teua mini neboda. Mini de boda. Ah, un besito a Marc, que sempre m'he subiat. Adeu. Adeu, i a Nerea, que antes Sí, li va pegar sí. mucho. Ara passem a la secció final, Vale. que la primera part és l'acudit, el xiste. Digues. El xiste, n'havia pensat uno molt graciós, però resulta que m'ha vingut al cap una cosa que em va passar en València. Anem a posar que era una xiqueta de poble que plega a València i no sap els autobusos com anaven i com... I apleguem allà a la plaça la Reina i diu la tia, tenim que esperar al 76, diu. I la xiqueta diu, com a la 76? Pues si ara acaba de passar el 1, el 76 vindrà poqueta nit. I això és més bo que el de l'1 i el 2. més bo. Molt més bo. De l'àudio i de stickers? I l'àudio, res. No, No, perquè tu no en gastes. No sé res. Pues ara, famós que no el cau molt bé. Pues no en tinc a ningú, no. Però volia anomenar a Antonio Orozco, que em cau molt bé com a persona i com a formés. És asquerós. No, però... No, ho dic perquè ha suspès els concerts que tenia en Europa perquè l'han operat d'una corda vocal. Ah, I vull donar-li ànimos perquè segueix acabant. molt bé. Paraula preferida. N'has pensat alguna? Ui, és la que té molta força, la més força, més omnipotent, la més... L'amor que mueve montañas. Amor. Amor, amor. Pues sí que és xulo. És la paraula més gran. A més, si ho maneges un poc i li poses una N, és Ramon. Ah. Així que és preciosa. Jo I si pensat le- Mora, Roma. Espera, que... Lo del... Si hagués de seguir una persona a Instagram, no, tampoc podem Tampoc fer-ho tens Instagram. Perquè la tia no té Instagram. Què més? Lo que t'ha dit, I espera. recomanació musical... Bueno, Sí, nosaltres de és que quan es van casar vam anar a les Isles Canàries y entonces el paso doble y se me encanta. Islas Canàries, la trompeta, Juan, me imaginé a Juan tocant y me encanta. Muy bien. Islas xulo. Canàries. Pues sí. L'añadirem a la playlist de festes. De passo dobles. De- I si és no més sabes. fester? Eh? I si és molt festeret i molt guapet? Pues Sí, posarem. però n'hi ha molta gent que no el sap. Vull dir que jo a voltes dia toco més les Canàries quan venien els músics al bar i diuen, ai, ixen a... Pues ara, ja farem perquè es torni a tocar les Canàries en la banda d'Agres. Pues ja està tot? Pues ja estaria, no? Hasta... Ja s'ha acabat. Ai, tenia que cantar. Hem de cantar una cançó ara. Hem de cantar una cançó que De missa. que se recordem que un dia la van cantar. Estàvem Aitana, Quique, jo i Nerea. Estàvem els quatre. Tu no sé si tu t'assomaries, segur que m'ho sentiria. Ah, tira-li. Una, dos, Nada nos separará. Nada nos separará. Va!
nada nos separará del amor de Dios. Este era l'altre que tenia de la meta. Nada nos separará. Nada nos separará. Nada nos separará del amor de Dios. Adéu, gràcies, tia. Hi ha una altra versió que és del cafè licor. Que és una altra Pues a versió. veure, puc cantar això.